Així ha començat l'acte d'homenatge al president Companys que l'Ajuntament de Granollers ha organitzat en el 84è aniversari del seu afusellament. Els jardins de Lluís Companys han estat l'escenari que ha acollit aquest acte públic i que ha comptat amb la presència de l'historiador granollerí Jordi Planes. El Companys, evidentment, té una carrera política extraordinària i té un final absolutament tràgic, ignominiós, que és la seva mort, la seva execució sota el règim franquista, no? Per tant, jo crec que amb aquest acte que hem fet avui i aquests actes que es van fent cada any, jo crec que és important recordar-lo, honorar-lo. Durant la intervenció, Planes ha destacat la figura i la trajectòria de Companys, especialment en el moviment sindical que va iniciar en el món pagès. L'historiador granollerí assegura que Companys era un visitant habitual del Vallès Oriental, ja que els diumenges anava a diferents pobles de la comarca per trobar-se amb pagesos i animar-los a que es defensessin. I estem parlant d'un Companys que ens és molt proper també geogràficament. Bé, em semblava que si era un episodi poc conegut de la seva trajectòria, doncs estava bé de recordar-lo aquí a Granollers. L'acte d'homenatge tancat amb una ofrena floral on representants de partits polítics i veïns i veïnes han deixat clavells grocs i vermells al peu del monument que recorda la figura de Companys i finalment s'ha cantat als Segadors.